Hola, què? Ja has sortit a passejar una miqueta o encara no? Has vist el conte de l'os llaminer? El tenim en el bloc número 5. I aquí ens parla d'un os. Els ossos són uns animals que a l'hivern estan dintre de casa seva. Això es diu hivernar. Per protegir-se del fred, estan a la seva cova, estan tota la seva família, quasi no es mouen, dormen molt, mengen molt poquet i tot això és per mantenir la seva temperatura corporal i estar protegits. És semblant al que hem fet nosaltres aquests dies, que no hem sortit, hem estat a casa. Els ossos a la primavera poden sortir. Clar, nosaltres no parlem amb ells, però jo em pregunto com es sentiran aquests ossos en el moment de sortir. I mira, resulta que aquí m'he trobat doncs amb aquesta col·lecció d'ossitos. I cadascú se sent d'una manera. Mira, tenim aquesta, que està molt contenta, molt alegre. S'ha arreglat molt, s'ha posat un llacet per sortir al carrer. Està contentíssima. I també tenim aquest, que mira, està il·lusionat. Pensa en el que farà pel carrer, en el que veurà, si es trobarà alguna persona que estima molt. Jo crec que amb aquests dos ossitos els hauríem d'aconsellar que estiguin contents, que disfrutin de la sortida, però que si es troben amb alguna persona que els hi fa posar encara més contents, s'hauran d'aguantar una miqueta i no podran anar corrents a fer-los una abraçada. És molt difícil, això. Els hi podem dir, si et sembla, que portin dintre de la butxaqueta alguna joguina, algun objecte que sigui important i si es troben amb alguna persona d'aquestes que estimen tant, des de lluny li poden ensenyar i d'aquesta manera li demostren la seva estimació. Anem a veure que tenim més ossitos. Tenim... Ui, mireu, aquest. Aquest està enfadat. No sabem ben bé per què. Podria ser perquè no vol sortir de casa, que està molt a gust i ha estat molt bé. Poden haver-hi molts motius. Jo li diria a un ossito enfadat que se'n vagi a la seva habitació i guixi papers, que agafi un coixí i li doni cops i que descarregui el seu enfado d'aquesta manera, però no amb les persones, ni amb els seus germans, ni amb els seus papes. Que provi a veure què tal li va. Tenim... Mira, mira aquest pobret. Aquest. Aquest està trist. No sabem què li ha passat. Doncs mira, potser els seus papes han hagut de treballar molt, han passat moltes hores a la feina i ell els ha trobat a faltar. Potser té alguna persona malalta. Poden haver-hi molts motius. Què li diria a un osset que estigui trist? Jo crec que li hem de dir que parli, que ens expliqui el que li passa, que plori, que nosaltres estem amb ell i l'acompanyem. Ja passarà. Tenim més, eh? Deixarem aquí. Ui, tenim aquest. Aquest que està molt espantat. Mira-li la cara de por. Què li podem dir a un osito que té por? Doncs jo penso que segurament el que ha de fer és pensar en altres situacions en què ha tingut por, però ha sigut valent i s'ha enfrontat a aquella cosa que li feia por i li ha anat la mar de bé i ha vist que ha sigut capaç de fer-ho. Llavors, jo penso que pot parlar això també amb la seva mare, pot agafar el seu peluix i abraçar-lo molt, molt fort i aquesta por, miqueta en miqueta, anirà passant. Ui, mira aquest com està. Ui, està nerviós, nerviós, molt nerviós. Té unes ganes loques de sortir al carrer, però això el fa posar molt nerviós. Escolta, mocito, no et preocupis. Saps què podem fer? El que es pot fer és, en el moment de sortir, et poses a davant de la porta, quiet i respires profundament. Anem a fer una miqueta de pràctica. Agafarem l'aire molt profundament, comptant fins a 5. El tindrem a dintre, comptant fins a 2. I el deixarem anar comptant fins a 6. Anem a provar. Vinga, ens posem aquí, agafem aire. El tenim a dintre i el traiem. I tornem a provar. I això, aquesta respiració,
ens ajuda a estar més tranquils. Vinga, calma't una miqueta, que et passaràs molt bé pel carrer. Tenim encara més ositos? Mira, ui, aquest pobre, mira com està. Està preocupat i es va preguntant, ai, i si resulta que vaig i toco alguna cosa que no he de tocar? Ui, i si em tiro i abraço el meu amic? Està molt preocupat aquest osito. Mira, en aquests casos jo penso que el que ha de fer és escoltar molt atentament el que li diguin els seus pares, que segurament li donaran una sèrie d'explicacions del que ha de fer. I si ell ho escolta, si ell explica les seves preocupacions, aquestes aniran passant. I ho farà molt bé, no caldrà que es preocupi. Vinga, digues aquí. I ara, mira, ens trobem aquest altre. Com està aquest osito? Mira que patxorro. Doncs aquest està calmat, està tranquil, perquè pensa que si fa les coses com li diuen, doncs no hi haurà cap problema. Veus, està calmat. S'ho passarà molt bé amb el passeig que faci i disfrutarà moltíssim. Segurament, a tots aquests ossos, el seu amic, el pingüí, el que els dirà serà que siguin responsables. Què vol dir això de ser responsables? Doncs mireu, vol dir fer les coses el millor possible i en aquest cas tenir cura. Tenir cura d'un mateix i tenir cura d'uns altres. Què podem fer quan sortim al carrer de manera responsable? Vosaltres heu de pensar que en aquestes sortides ha de ser una estoneta. Així que quan els papes us diguin cap a casa, doncs cap a casa sense discutir. Heu de pensar que no heu de tocar res, que podeu portar alguna joguina, però no podeu anar al parc encara. Heu de pensar que heu d'estar al costat dels papes i a les altres persones les hem de tenir lluny. Com dèiem abans, a l'ossita aquesta que estava tan alegre i il·lusionat. Doncs si us trobeu amb algú, demostreu el vostre afecte des de lluny. Li feu una abraçada, li ensenyeu aquesta coseta que vosaltres porteu a la butxaca. I llavors, fent cas al que us diuen els pares, no ha d'haver-hi cap problema. Un cop torneu a casa, què heu de fer? Us heu de rentar les mans, que això ja et sabeu. Us en recordeu que la Noire també va fer un vídeo explicant com s'havia de fer? Si els papes us diuen que porteu mascareta, doncs el que podeu fer és practicar a casa, veure com se la posen ells i posar-les també vosaltres. Penseu que pot ser divertit, però no és una joguina, no l'heu de tocar, ni us heu d'anar tocant la cara. Llavors, amb tot això, segur que podeu disfrutar de les sortides. Escolta'm, què et sembla si aquell osito que estava tan preocupat li fem un regal? Mira. Li posarem una mascareta perquè pugui anar ben tranquil pel carrer. Vinga, fins aviat!